Bé, doncs per respondre a la pregunta de per què és important una educació en patrimoni en la formació de les societats, el primer seria entendre què és el patrimoni. D'entre totes les definicions que hi ha moltes, podríem resumir-ho com tots els elements que heredem del passat, ja sigui de manera individual o de manera col·lectiva, és a dir, com a individus o com a societat, i que formen part de tots els valors i dels referents identitaris i culturals d'un poble. Cada societat pot entendre el patrimoni de manera diferent, però perquè sigui reconegut, perquè sigui significatiu, hi ha d'haver un col·lectiu que el reconegui, que l'identifiqui, que el valori. Aleshores, un país que no vetlla pel seu patrimoni, que no entén la responsabilitat que li ha estat conferida envers la seva salvaguarda per a generacions futures, està fracassant com a societat. I és per això que és molt important l'educació en patrimoni, perquè ens permet entendre-ho com una formació en l'estratègia de formació de les societats. És a dir, instruir en el patrimoni es tradueix en proporcionar les eines escaients per a la seva comprensió, alhora que ajudem a fomentar actituds de respecte i també de crítica constructiva. L'educació en patrimoni també pot ser entesa, aporta valors a l'educació en general, si entenem l'educació en general d'una forma oberta, d'una forma crítica, d'una forma d'educació per a la vida, d'una forma molt global. I per tant ajudem a acabar de reforçar aquesta finalitat que seria delegar a les societats el seu rol, la seva responsabilitat de conservar aquest patrimoni per a la generació vinent. L'educació patrimonial també es presenta com a un mitjà per a la conservació i per a la valoració dels béns patrimonials. És a dir, ens acompanya en tot aquest procés des del coneixement i ens porta fins a l'apropiació, que seria una mica tot el camí que ens ajudaria a fer aquest camí per la salvaguarda del patrimoni. És a dir, primer vindria el coneixement, després vindria el respecte, després vindria l'estima, i tot això ens ajudaria a poder explicar el patrimoni. I que en definitiva és a recuperar tots aquests elements culturals que són els referents identitaris dels pobles. És important entendre que el patrimoni forma part de la cultura i del teixit cultural dels pobles, és a dir, sobre el que estan fonamentats els pobles. I és entendre també que el patrimoni té una història associada i és una història important que el primer pas que hem de fer és conèixer, perquè el coneixement ens permetrà destacar-ne quins són els valors més significatius, és a dir, els trets més significatius, i ens permetrà determinar, és a dir, dur a terme les accions necessàries per a la seva conservació, és a dir, posar en valor el patrimoni a nivell de difusió, de la seva conservació i, en definitiva, de retornar-lo a la societat. Aleshores, aquest és l'únic camí que podem fer, és a dir, entendre'l, respectar-lo i estimar-lo, i aquesta és la clau per la seva salvaguarda per les generacions futures. La Universitat d'Andorra ha fet una aposta molt important en qüestions d'educació patrimonial, tant des del punt de vista de la gestió com de la didàctica aplicada. Dins de la nova reforma de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior, la Universitat d'Andorra ha fet una aposta en la generació i la incorporació de nou coneixement específic d'Andorra en les seves titulacions de bachelor. I aquest és el cas específic del Bachelor d'Humanitats, en què comptem amb una assignatura de Patrimoni Cultural que ens dona les claus interpretatives per a la seva gestió i que pot cursar qualsevol persona que hi estigui interessada. És a dir, aquest curs el que pretén és donar als estudiants una idea clara, és a dir, per poder-se introduir en el món de la gestió del patrimoni i alhora per entendre quines són les claus interpretatives del mateix des del punt de vista de la gestió, de la conservació i de la difusió. És a dir, tot l'aprenentatge d'aquest curs, que està organitzat amb una sèrie de mòduls que s'han construït de manera pedagògica i a través de la metodologia d'estudi de cas, estan fonamentats en anar de la teoria a poder-ho aplicar en la pràctica. És a dir, ser capaços, des de situacions el més realistes possibles, indagant aquestes informacions, intentar ser capaços de formular el problema fins a proposar solucions o possibles propostes d'intervenció en el patrimoni. És a dir, aplicar el coneixement en casos de caràcter eminentment pràctic. Per acabar, podríem resumir tota aquesta explicació en 4 grans passos o 4 grans elements, que seria la fragilitat del patrimoni, és a dir, el primer que hem de fer és conèixer el patrimoni per poder-lo valorar, per poder-lo protegir i per entendre i per evitar que corri el perill de desaparèixer,
de degradar-se fins a desaparèixer o bé que sigui destruït. En segon lloc, entendre que el patrimoni és quelcom fràgil, irrepetible, insubstituïble i que qualsevol pèrdua és irreparable. El tercer pas seria entendre que una bona educació patrimonial és clau perquè ens ajudarà a entendre com la cultura pot incidir en molts valors, valors econòmics, valors socials. I per tant aquesta educació acompanyada d'una bona gestió pot comportar molts beneficis per a la societat en general. I finalment és entendre que de les persones que intervenen en el patrimoni, però també del grau de formació de les societats en matèria de patrimoni cultural, depèn la seva salvaguarda per a les generacions futures.